Sí, sí, sí que és cert. Vam estar parlant amb la Confederació Brasilera de, de Futbol i la idea era fer d'ajudar amb, amb, Tite i, i agafar l'equip de postmundial pel, pel, pel següent mundial. La meva il·lusió era, era venir al Barça. Era venir al Barça, i jo he esperat el moment adequat. Em sento que, sento que és el moment, eh, però sí, sí que hi va haver una, unes converses amb la, amb la Confederació Brasilera.